No puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans. Un cot i ben salsero que ha mogut tot el mercat, no me'l puc treure del cap. Si vols aquest secret, doncs per tres l'has de canviar. No ho puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans. Un cot i ben salsero que ha mogut tot el mercat, no me'l puc treure del cap. Si vols aquest secret, doncs per tres l'has de canviar. No em vull saber res, intento no creuar-te la mirada. No crec històries inventades, de tu ja no em puc creure res. Te vaig començar. Molt bona tarda, aquí la tenim, molt bé. Molt bona tarda a totes i a tots. Es veu que avui ens toca a nosaltres adreçar-vos uns mots. Jo sóc el Ricard, el director de l'ESER, ja fa 3 anys que faig de director de l'ESER del Cardener, i ella és la Marta, la nostra especialista, una crac de la dansa. Ja ho veureu, és una artista. Esteu a punt de veure l'espectacle Dansa Poemes, un espectacle que han preparat amb entusiasme els vostres nens i nenes. És un espectacle que barreja la dansa i la poesia, i que els vostres fills i filles han gaudit des del primer dia. El projecte de dansa de l'ESER, si no compto malament, ja fa 5 anys que el fem conjuntament. Hem fet dansa urbana, dansa tradicional, dansa contemporània i també dansa més experimental. A nosaltres ens encanta i volem seguir-lo fent. Però tal com està tot avui dia, malauradament, si volem seguir gaudint-lo, doncs econòmicament necessitarem sí o sí l'ajuda dels ajuntaments. Se m'acaben ja les rimes, us n'heu adonat, eh? I em diuen que hem d'obrir ja les cortines. Per tant, la Marta també us vol dir alguna cosa i jo ja callo, que ja faig nosa. Bueno, vosaltres sou l'artista, però jo no rimaré. Res, explicar-vos que cada grup dels que aniran sortint exposa en escena un moment del dia a dia o un moment senyalat de l'any. Les teules i els enamorats i els petitons de Joan Capelà ens mostren el bon dia, el moment de començar, els bessons l'hora de la lectura i els riols l'hora del pati. Els més grans de Joan Capelà ens porten a la tardor i a la castanyada, les guineus a l'hivern i al Nadal i finalment veiem arribar la primavera per gaudir-la tots junts. Els poemes i els contes que sentirem estan tots creats pels mateixos alumnes i les coreografies treballades durant aquestes sessions de dansa. Només afegir que tot aquest muntatge ha estat creat i treballat amb molt d'amor, amb la intenció d'acostar el cos, la dansa i l'expressió corporal als nens i les nenes i a les aules. Agraïm que sigueu aquí i esperem que totes i tots ho gaudim. Gràcies.
Hola, famílies. El primer de tot és dir-vos com esteu. Ara recitarem un poema i doncs espero que us agradi. Em poso al llit preparat per dormir i un conte a llegir per descansar bé i veure el sol sortir. Quan m'aixeco al matí, canta el gall quiquiriquí. Em rento les dents i marxo ben somrient. De camí a l'escola veig arbres, ocells i fins i tot farigola. Em vaig trobant amics i tots junts seguim fent cap. Només despertar, agafo l'esmorzar per poder tenir energia i començar aquest nou dia. Plàtan, suc de taronja i mandarina em donen energia i vitamines. Pa amb tomàquet o llet amb cereals són esmorzars genials. Ens preparem per marxar per poder anar a l'escola a estudiar. Arribem ben puntuals i a l'hora, i les mestres ens diuen hola. Fa núvol, fa sol, neva o plou.
A l'escola tots venim, nenes i nens, ens sentim. Tots feliços estem i molt bé ens ho passem. Dia cel, bon dia ocells, bon dia rinxos dels teus cabells, bon dia pluja, bon dia cada raig que el sol dibuixa. Bon dia a tots els arbres i les fulles, bon dia des del llit mentre t'espulles. L'últim que la lluna resisteix a la ciutat, l'endemà. Marxo de l'escola tot content, esperant que ja arribi el matí següent. Quan entrem a l'escola cantem cançons, mentre sona la guitarra de fons. Pugem les escales, fem una rotllana i ens expliquem coses amb la Susana. Després, una estona llegirem i a les històries dels contes ens endinsarem. El treball autònom fem feinetes, ben ordenades i molt netes. A música cantem i al cant de xics anirem. Després, anglès farem
i el Jolly Little Snowman recitarem. El mèrit ho fa el primer i ens desperta la ment. Dels llibres en fem un bon ús, cada dos divendres anem al bibliobús. Al menjador dinarem, els macarrons ens menjarem, escacs anirem i molt bé ens ho passarem. El Lázaro ens ensenya una jugada i d'aquí poc la partida està guanyada. El dimecres fem educació física a la pista i ens disfressem d'esportista. Juguem a l'aranya peluda i l'Edu ens ajuda. A l'hora de valors posarem música tranquil·la. Ens estirarem, ens relaxarem i a les 4 i 30 minuts marxarem. Llibres. Llibres cada dia llegim. I quina alegria! Molt ens divertim. La lectura és brutal. Em sento més tranquil·la, contenta, genial. Per descobrir mil coses interessants. La lectura ens agrada. Ens atrapa com imants. Llibres, llibres cada dia llegim. I quina alegria! Molt ens divertim. Un bon llibre llegirem. I que bé ens ho passarem. Els llibres que llegirem, quan els acabem, els apuntarem. Llegir contes grans i petits, i que siguin escollits. Més coses sabem, com més llegim, més aprenem. Thank you.
mochila. Es que está, está mal ahí, ya no está. Ya no está. A les 11 esmorzarem, una bona estona abans del pati jugarem. I a futbol ens divertirem, futbol farem al pati. Tots correm com el sopati. El boti-boti saltarem i un xitxó ens donarem. Saltem amb els talons, el boti-boti fent saltillons. Juguem tots al pilla-pilla infectat i fins a 5 ens quedarem parats. Correm tots embalats per quedar-nos tots ben escampats. En quatre fustes farem una cabana, construïm una porta i una teulada. A dins ens reunim en una rotllana, ens mengem una torrada. A la maca ens agrada anar, allà podem descansar, o ens podem gronxar, al sorral amb les pales que ven, i un túnel farem. Pastetes desitgem que les mestres ens ho permeteu, és el que volem. Saltem a corda cantant la cançó de la barrejada. Ens agrada perquè ningú s'enfada. El pati! Com ens agrada el pati! Juguem al boti-boti. Estirem el tobogan. Molts mengem del restaurant. Juguem a tots i a tots. Thank you.
Coronen amb les quatre estacions, la tardor i el viatge de la llavor. La natura s'ha posat en la cinta tardor, fet de fulles grogues, vermelles i sabors. És l'estació de guardar la llavor, diu l'esquirol agafant el pinyó. A la tardor, el rebost es d'omplir, perquè l'hivern del teu refugi no voldrà sortir. D'un ametller ple d'ametlles només una n'ha quedat. Una mantada les ha fet caure i una família dins la sac les ha ficat. A la nit freda i estrellada, l'ametller s'acomiada. Jo sóc l'arbre i tu la meva última llavor. Has d'emprendre el teu viatge cap a la foscor. Jo sóc l'única ametlla que gronxa d'ametller. No vull fer cap viatge a terra, que aquí s'està molt bé. Sort que surt la lluna i li diu fer-me segura. Si vols saber quan t'has de plantar, a mi t'has de fixar. I en els quatre elements de la natura has de confiar. No estàs sola, no tinguis por. Tanca els ulls i escolta aquesta cançó. Fa milions i milions d'anys tot va començar i en un bimbam una enorme bola de foc va explotar. Es van formar les estrelles, els planetes, els meteorits i els cometes. L'univers es va crear i el concepte de la vida va començar. La Terra i la Lluna es van enamorar del Sol, que es van plegades dins de la nostra galàxia que no vol. I des d'aleshores sempre sona la mateixa melodia. De la foscor és la claror i de la nit al dia. Així, la lluna va aconseguir que la llavor s'adormís fins al matí. Jo sóc l'aire, l'alè de vida. Quan sentis el vent del nord xiular, et desprèn de la branca i surts a volar. Jo sóc la terra, arrel de vida. Durant la tardor te conduiré i a l'hivern et protegiré. I quan sigui l'hora del teu despertar, en mi t'hi puguis arrelar. Jo sóc l'aigua, font de vida. La terra remullaré i un fangar formaré, i d'aquesta manera t'hi puguis amagar bé. Jo sóc el sol, energia de vida. A la terra t'has de plantar per poder-te escalfar. A la primavera vindré i et despertaré. El cel es va ennuvolar i una gran tempesta es va formar. La llavor als ulls va tancar i en els quatre elements va confiar. De la branca de l'ametller, la llavor va sortir volant i enfangada als peus de l'arbre es va acabar amagant. La terra la va acollir i la va protegir. Les paraules de la lluna recordava i la seva cançó s'inventava. Tots portem a dins el patró de la nostra pròpia llavor. Tota la natura batega el ritme de la mateixa cançó. Tot comença amb la foscor per transformar-se després en claror. Tot escoltant aquest vers veuràs que formes part de l'univers. Quin és el teu desig? Quin és el teu destí? Tu decideixes el teu propi camí.
l'hivern l'escalfor del món intern. A l'espai sideral continuem viatjant i recorrent la via com si fos un tren. Arribarem a l'estació de l'hivern. A la Terra, la natura llueix un mantell de rosada i un abric fet de cristall de glaç de la gèbrada. Al cel, les grues passen volant. El fred és aquí, anuncien craquejant. El bosc, el conill, la guineu i el d'això s'arrauleixen dins del cau. Ells no fan la migració. A la masia, la ximeneia fumeja i una família trenca ametlles davant de la foguera. Al corral han nascut uns cabridets per Nadal, tot fent pessebre i per les pastoretes el millor regal. És l'estació de la nevada esperada, aturar la pressa i és regal per la mainada. A sota terra, l'Ametlleta ja enterrada, no gosa mirar la foscor de la profunditat soterrània i la trobem de nou ben espantada. Jo sóc el cuc de terra, no tinguis por, benvinguda a reina de la descomposició. El nucli de la terra ens escalfa i manté viva l'esperança. Som la tribu dels microorganismes, fongs, bactèries i microbis, alquimistes que transformen l'energia i de la mort en fem vida. Som la tribu dels insectes, cucs, aranyes i escarbats, que tots plegats sota terra anem molt atrafegats. Som la tribu dels miners, talps, serps i formigues. No estàs sol al teu costat, hi ha un gran terreny de galeries. Som la tribu de les larves, els petits que naixeran esperant que ens creixin ales per poder-hi sortir volant. La llavor, tot mirant el cuc de terra, es queda més tranquil·la i recorda la lluna en aquests nous amics confia. Aleshores la llavor recordava la seva cançó, per poder trobar la llum cal endinsar-se en la foscor. El món subterrani és ple de meravelles i tresors. Cal viatjar sense por per descobrir-los en la negror i somiant que les seves arrels començarien a baixar en aquest meravellós món subterrani si va voler quedar. Estalactites i estalagmites dins de coves subterrànies, amagades en fòssils i pedres precioses extraordinàries. De tots colors infinitat de minerals hi trobaràs quarsos, ferro, granit, ametistes, diamants, or i sal. Hi ha quifres d'aigua cristal·lines que roien en forma de font, tot donant vida a aquest màgic i misteriós món. Tot portem com a guia la nostra font d'energia. Tota la terra es manté viva gràcies al nucli que ens dona vida. Tots trobarem a l'interior el nostre més íntrim tresor. Tot esperant arrelar, veurem la llum del sol brillar. De quin color és la teva llum? Quin tresor hi amagues tu? Allò és més important, és invisible als ulls. Està arribant el Nadal, posem un arbre ben alt per esperar un bon regal. Una estrella veurem i dalt de l'arbre la ficarem. Al calendari d'advent cada dia una caseta obrim i una xocolatina ens cruspim. A l'escola Nadal es cantem i un poema farem i tots junts ens divertirem. Els tres reis mags d'Orient estan venint i una estrella estan seguint, fent moltes passes per arribar a les nostres cases. La carta dels Reis escriurem i un desig demanarem que l'any 2023 molt feliços siguem. Oh,
L'hivern s'acaba, la neu es desfà, la primavera arriba i la natura comença a despertar. Estem a punt de començar el tercer trimestre. Ens ho diu la mestra, fem colònies i celebrem la bona de fer coquets. Arribats a aquest moment, els amics s'han fet més propers, més intensos i molt més juganers. Els grups ens coneixem més bé, sabem què ens agrada fer. Aleshores ja comencem a tenir calor, ens agrada obrir finestres perquè entri la frescor. Ens queixem pel sol, ens hem governat. Seguir estudiant de valent, que ja tenim el curs
L'escola s'acaba, ho tenim tot recollit. Ja hem jugat, treballat i ens hem divertit. L'escola ha acabat i l'estiu ha començat. Sense responsabilitats, ara tenim més llibertat. Dels companys i companyes ens acomiadem i tots els seus records a dins volem guardar. Vacances tindrem i tots contents estarem per a l'estiu descansar i fins al setembre no treballar. Els de sisè se'n van a l'institut i no els veurem l'any que ve. Els desitgem sort i salut, que els hi vagi molt bé. Arriba l'estiu i vinc a jugar. Ara el rellotge no em pas de mirar. Sopars al carrer, fa molta calor. Ja tinc moltes ganes que torni la tardor. L'escola s'acaba, ho tenim tot recollit. Ja hem jugat, treballat i ens hem divertit. L'escola ha acabat i l'estiu ha començat. Sense responsabilitats, ara tenim més llibertat.
teves pors. Segur que has pensat que no es pot tornar a renaixer des de dins el sot. Quan m'he fet por sempre m'ha fet millor. He après a veure el cor quan es fa fosc. Perdent és quan més he guanyat. Què m'impedeix anar amb el cap amunt? Vull veure un cel que no es pot governar. I jo només vull veure elefants volant. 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 Comptant les llàgrimes al buit, he après a caure cap amunt.